El projecte Stonewalls for Life, finançat en el marc del programa LIFE Adaptació al Canvi Climàtic, té per objecte demostrar com una antiga tecnologia, els murs de pedra seca, es pot utilitzar eficaçment per millorar la resistència del territori al canvi climàtic. El projecte mostra els beneficis ambientals, socials i econòmics de la restauració de murs de pedra seca abandonats en dos territoris fràgils però peculiars, el Parc Nacional de Cinque Terre, a Itàlia, i el Parc del Garraf, gestionat per la Diputació de Barcelona. L'objectiu del projecte Stonewalls for Life és reparar els murs de pedra seca i assegurar-ne el manteniment a llarg termini per protegir el territori i els seus habitants contra els efectes dels fenòmens extrems. The Department of Earth Environment and Life Science of the University of Genoa, as a scientific and technical partner of the Stonewalls for Life project, is responsible for investigating geological and geomorphological features of the intervention site and monitoring the impact of the project in terms of geotechnical and geomorphological responses after dry stone walls recovery. Així, han fet una anàlisi geològica i geomorfològica del lloc pilot, a Manarola, cartografiant característiques geològiques i formes de relleu per identificar els processos geomorfològics passats i actuals que configuren el paisatge. També han recopilat i revisat la informació bibliogràfica i han fet una anàlisi SIC basada en dades de teledetecció per investigar el paisatge. La Universitat de Gènova també fa ara un conjunt d'investigacions preliminars basades en la teledetecció, l'anàlisi de SIC i la recopilació i revisió de dades bibliogràfiques al Parc del Garraf, però han hagut d'ajornar les enquestes de camp a causa de la pandèmia. In particular, we are now analyzing aerial images, geological and geomorphological maps, land use and land cover evolution over time, historical documents and rainfall series. Our objective is to identify the most suitable site within Cangrau for dry stone walls restoration and so for the replication of the dry stone walls for life project actions. Aquest projecte el que pretén és posar en valor tot el patrimoni immaterial que els nostres ancestres ja feien servir, de la construcció en pedra seca, dels marges en pedra seca, les barraques en pedra seca, les tines en pedra seca, que era doncs, el modelar la muntanya per primer aprofitar i fer terrasses pel conreu, però a la vegada doncs, aprofitar tots els recursos hídrics de la muntanya. I aquesta experiència que els nostres ancestres avui la podem aprofitar innovant una miqueta per lluitar, per afrontar el problema que tenim com a societat del canvi climàtic. El Parc del Garraf és un massís càrstic format per pedra caliça, un paisatge molt hostil on al segle XVII es van recuperar moltes superfícies fent murs de pedra seca i aterrassant el territori per plantar-hi vinya. Però a finals del segle XIX, amb l'arribada de la filoxera, van desaparèixer les vinyes i aquestes terrasses van passar a ser de pins majoritàriament. El risc d'incendis va incrementar i l'any 1982 i l'any 1994 hi va haver dos dels incendis més importants que hi ha hagut en aquest territori. El que pretenem aconseguir amb aquest Life Stonewall, doncs, en principi, és posar-nos d'acord i posar en valor aquest patrimoni cultural immaterial de la humanitat, que és el saber construir aquests murs de pedra seca, posar en contacte totes les institucions d'aquest territori i després, a nivell institucional, fora d'aquí i amb els altres companys que tenim del LIFE, com són italians i grecs, doncs posar en comú aquesta estratègia. I a més, si reconstruir aquests murs i fer estratègies de conservació d'aquest patrimoni, segurament que de cara al canvi climàtic podem minimitzar moltíssim els efectes que ja els tenim pràcticament a sobre. L'objectiu principal d'aquest projecte LIFE és donar valor i importància als murs de pedra seca per fer front al canvi climàtic. Un dels punts forts és la replicabilitat. Es vol fer un model que es pugui replicar a diferents parcs d'Europa. En els estudis previs que s'han fet, s'ha vist que hi ha 3 zones òptimes per poder fer aquesta replicabilitat. 2 són al Parc Nacional de Cinque Terre i la tercera al Parc del Garraf, concretament a la finca de Can Grau. En aquest cas, presenta característiques similars, com són zones aterrassades amb marges de pedra seca abandonades i en molts casos deteriorades, però
problemàtiques diferents. En aquest cas no tenim tants problemes amb el tema de les inundacions, però sí pel que fa referència al tema d'incendis. Un altre aspecte diferencial és la utilització de la ramaderia per mantenir el paisatge i fer front també als incendis forestals. En conjunt, totes aquestes diferències que tenim respecte a la utilització de murs de pedra seca en el parc de Cinque Terre enriquirà el projecte en el sentit que es veuran diferents visions i diferents aspectes que tenen els murs de pedra seca per fer front al canvi climàtic. A petició del Parc del Garraf, l'Institut d'Estudis Penedesencs ha inventariat i comprovat l'estat dels marges de la finca de Can Grau i n'ha fet un recull històric per veure l'evolució, datar-los i intentar esbrinar-ne les funcions i característiques. El que hem pogut observar és que hi ha diferents estils de construcció de pedra seca, que això dona resposta a les diferents èpoques, és a dir, com s'han anat adaptant aquestes construccions segons el moment. Una de les coses que també hem acabat veient és que l'estat de conservació dels murs i dels marges que hem anat trobant no és igual segons a la zona. Hi ha zones que l'estat de conservació està en pitjor categoria, podríem dir, sobretot en aquelles zones més apartades de la finca, que van ser les primeres que van ser abandonades, i en canvi les construccions que estaven més a prop del que seria l'edificació, la masia, es troben en un estat de conservació bastant més òptim. En origen, els marges de pedra seca servien per gestionar el territori agrícola. La seva funció era controlar els desnivells i intentar canalitzar les possibles avingudes d'aigua. A dia d'avui el que s'està fent és veure si aquesta funció que primer es donava en aquest context es pot portar al present quan ens trobem marges abandonats i podria servir per gestionar el territori natural. Una mica amb la mateixa idea d'evitar l'erosió i possibles torrentades. Això seria important tant des del punt de vista de la conservació de la flora i la fauna associada, com per veure si seria una possible via d'adaptació als reptes que ens planteja el canvi climàtic.